Aisha Munde, che sono contento di tornare a trovare perché 3 episodi, van tornare a vedere sulla classificazione per la UNESCO della Cestos de Huec, giustamente. Alla vez avanti ripiuggiamo un po' in temps. Pendente la Seconda Guerra Mondiale e le annados di modernismo che seguirono, la resto se manca pas guaire di disparèixer, podem dire. Io veig verdaderament ocupa duro abans de reviscular poc a poc a qualquer proci d'empus io 30 d'anys. Mes aquer ocupa duro e las concessions becop tron nombrosos hetos als gustes e las modos de la epoca can un poc desnaturate la gesto e perdet un sens a gestos tradicionalos como la de Saint Joan. Talomens que aro actors de la tradición des villages que són demandaires de criteris e de referències en ta tornar a trobar aquest sentit. E que això que van encerrar de així a chicos e nicos per ent'aquera conferenza. A la vez un pas important que este passat el 1 de desembre de 2015 quand el Comitat Intergovernamental per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural i Material amassat a Windhoek en Namibia inscriuec la Cestos de Huec des Pirineus a l'inventari del patrimoni cultural i material de la humanitat. Gràcies a la candidatura portada pel governament del Principat d'Andorra, 63 localitats esparicades en 3 estats que han beneficiat d'aquesta reconeixença. 3 vilatges del Principat d'Andorra, que em veuràs aquí un exemple, 17 en Catalunya, en Generalitat de Catalunya, repartidos en Pallars, Ribagorça i Berguedà, i vedeu així un exemple de baixada de falles de Durro, en Ribagorça, també 9 localitats d'Aragó, donc també en Ribagorça, més també Bat de Benasco i Bat de Xistau. I hem d'acabar per 34 localitats en Comenge i Barusso, donde ja vedeig que la més grossa part de les localitats classificades, inventoriades, són d'aquest costat, del nostre costat, de la muntanya. El treball de rialat i de terreny miat d'empús 2015 ens permetec d'identificar d'autres localitats comengeses que han la resta de la mateixa façon, que han la mateixa tradició i que poden d'un pretendre a la reconeixença internacional. Aquelles localitats, aquells vilatges són situats en els ancians cantons de Sembiat, donc Bauartés, ancians cantons de Morrejau, d'un país de Ribera, canton de Barbazan, donc país de Frontinhos, e en tot acabar per a partir de la més oriental de Comenge, canton d'Aspet, d'un país d'Isau de Bat de Ger. A la vez segur que ho encara treball, camí que hi encara long, ens que ho recerques encara inventari en tal conèixer millor el terreny i els punts on la resta s'ha adormit o ha desapareixut, més on se pot veure d'un tornar a reviscular, conèixer encara més en preguntar i la tradició també. També hi ha un treball encara d'acompanyament i de reeducació de la població cap a aquest patrimoni material. Més vedeig que en tot d'un cop, el resto que pensava miassado, marginalizado, pot venir e la raio e la luce enta desvegliar la cultura e l'identitat adormidos. A la vez que vos proposi de continuar demà e d'entrar en cor de subjecte e que parleran donc de Comenge, en serà de definir l'espai, què hi ha Comenge exactament e quin és exactament aquest país de Char o de Chaià. A la vez que vos digui a demà, que vos demori tostent, cotsec dels vostres comentaris e se no portar-vos pla a deixats e a demà.